la informació més pròxima, prop de tu. Tot sobre associacions, barris, col·lectius i agrupacions. Informar, conèixer i acostar el dia a dia dels col·lectius que treballen per a la seva ciutat. Prop de tu, en Intercomarcal Televisió. Avui se'n venim fins al COI, com me veuen, envoltat d'art, per a parlar, bueno, no només d'aquest art, d'aquesta exposició, Artistes de l'exili i la lluita, de Lluís Ardevínez, sinó també anem a parlar i a conèixer a membres del Fòrum de la Memòria Històrica. Així que parlarem sobre la nostra història i parlarem sobre aquesta exposició. Així que anem a conèixer els seus membres i a conèixer també les seves activitats. Bé, doncs estem així en esta sala principal, així al Centre Cultural d'Alcoi, i ens trobem amb Bernardo i Francesc. Primer de tot, Bernardo i Francesc, moltes gràcies per atendre-nos en aquest espai, bueno, tan singular i en aquesta exposició. Gràcies a vosaltres per haver-nos donat aquesta possibilitat de difondre el que estem fent en el Fòrum per la Memòria Històrica i Democràtica a Cocentaina. Bueno, és important, evidentment, bueno, donar a conèixer i volem conèixer sempre a les persones que estan darrere de les associacions i entitats que, bueno, reivindiquen en cada una d'elles, doncs en aquest cas, la memòria històrica, en moltes activitats. Ja van conèixer una exposició a Cocentaina que ara està ací, al Coll, és la que es trobem en aquest moment, no? Artistes de l'exili i la lluita. Per què portar-la fins al Coll? Bueno, des de que es van crear com a associació i que va ser d'una convocatòria i es va uns quants amics de Cocentaina van veure la necessitat de que en Cocentaina i a les comarques parlara de la memòria històrica, pues Lluís mos va ensenyar aquesta exposició que estava en un caixó, i es vam enamorar d'ella, una cosa d'aquesta característica i del seu entorn i de qui són els artistes i el per què i com es va crear, pues vam veure que això era una barbaritat que està que era amagar i no es veguera. I hem estat peleant des d'entonces i en aquesta és la tercera volta que la traiem nosaltres com a Fòrum de la Memòria Històrica. I resulta que últimament estem en contactes amb el que és en Iñaki Pérez, de la conselleria, en municipis i províncies. Sí, la Federació de Municipis també. I la Coordinadora de Memòria Històrica del País Valencià, perquè volem fer-la que sigui itinerària, que aquesta cosa no es quede sola en aquestes comarques. Està la cosa no al 100%, però sí que està un poc encaminada. En bon camí, no? Podríem dir. Així és. L'important és que estem parlant d'una exposició on hi ha artistes com Goya, Miró, Renaud, Alberti, bueno, tenen així a tota la sèrie. Van tindre la sort de tindre a Lluís Ardevínez, es convide a veure l'exposició quan es va fer a Cocentaina, que afortunadament van poder estar amb Lluís i es va explicar cada quadre, els seus procediments, la importància que tenien, i ara, bueno, tenen la sort de poder-la veure en aquest espai que està així en Alcoi. Fins a quan està en Alcoi l'exposició? Fins a setembre. Per tant, hi ha temps per a veure-la. Francesc, jo voldria preguntar des del Fòrum de la Memòria, jo penso que tots saben què vol dir memòria històrica, però per què cal reivindicar la memòria històrica i per què cal fer l'associació en les nostres comarques? Què podries dir-nos, Francesc? Bueno, la memòria històrica està ara molt en moda perquè la veritat és que la transició es va fer de molt mala manera, creiem nosaltres que no estava massa clara, i que es va oblidar tota la repressió i el genocidi que va haver durant la Guerra Civil i després, sobretot després de la guerra, pues es va oblidar, intencionadament o malintencionadament es va oblidar i no se sap. Les mateixes famílies que van ser represaliades van ser les primeres que callaven, que no diuen res als fills. Els fills que estem entrevistant ara no saben gaire res. Saben més bé d'oïdes el que han oït, però de que... El testimoni viu. Exacte, que el pare s'hagi dit això, mai, o la mare. Bueno, i per això creiem que és molt necessària,
molt necessari la memòria històrica, per a anar retraient totes les coses que han oscures o que han estat intencionadament amagades. Doncs si vos sembla, a mi m'agradaria continuar parlant, recorrent un poc l'exposició, vos sembla? Lo interessant és l'exposició. Anem, anem. Bé, jo, la veritat, quan torne, sé que n'hi ha noves obres, veritat, sí, a diferència dels que van haver ja a Cocentaina, per tant, una oportunitat de poder gaudir, no?, d'altres obres d'art tan magnífiques com hi ha en aquesta exposició. La veritat és que tirem aixeguant, no?, com s'ha dit, que va per bon camí de que entitats governamentals i administratives, doncs, que es facin ressò, no?, d'aquesta exposició, perquè hi ha grans artistes que representen a un moment molt especial o a diferents moments dins de tot això, o postguerra, en època, vull dir, en diferents èpoques, o que representen guerres, etcètera. Jo penso que és molt interessant i que convida tot el món a vindre. Però jo, el Fòrum de la Memòria Històrica, bueno, ja, quines són les vostres activitats que feu? Perquè em sembla una cosa molt important, crec, que feu, que és agafar el testimoni, no?, de les persones que han quedat vives o algunes que sí que tenen aquesta memòria o han sigut fills o què en saben, no? Per a conèixer d'on venim, jo penso que és important recordar tot allò i saber com ho van viure. No és així, Bernardo? M'he equivocat o no? Així, així no és. Des de... Nosaltres vam començar en el 2018 i no han parat de fer activitat i exitoses la majoria. Sempre ha sigut en Cocentaina el 90%, alguna ha sigut ja en Muro, esta és la primera que fem en Alcoi, perquè volem que es parli de memòria històrica, el que és les comarques de Morato, la qual ja ho he contat. El que passa és que costa molt el crear una associació, costa molt la implicació de les persones, però ahí estem un grup peleant, saps?, que l'interès principal és donar llum i veu a les persones que han estat amagades o que no han pogut parlar en l'època que corresponia. Bernardo, jo voldria preguntar-vos, en l'associació finalment, recorrem, quanta gent més o menys participeu en l'associació? Quanta gent sou? Som aproximadament 40 socis. Tenim una junta directiva de 7 persones, bueno, crec que són 7, no, en aquests moments. Sí, bueno, 7 o 8. I mos ha implicat un poc, o mos ha fotut un poquet la pandèmia esta, com a totes les associacions, saps? Que han tingut que merellar-se uns quants i un poc amagat i no traure les activitats que haguem pogut fer o que tenim previstes en l'assemblea i tot això. Però l'interès és de tirar-lo avant d'una forma o altra. Tenim ara en aquests moments dos o tres coses en concret que estan totes en l'aire, esperant subvencions de la Generalitat per poder-les tirar avant. Clar. Francesc Jover està fent una llavor molt excel·lent, arreplegant testimonis i documentació. Després també tenim pendents ahir per ahir el fer una activitat dins de l'escola, un cuento que no es convertís en cuento, és una història de passar en Cocentaina, basar en Cocentaina. Una espècie de còmic. Coses que teniu previstes, Bernardo, que bueno, en parlarem més avant, quan em vagin eixint, això sí. I una cosa molt fonamental, a raïs de les gravacions i tot això, que tenim àudios fets i alguna gravacioneta que altra, que alguna persona ja m'ho ha deixat, per desgràcia, que són molt majors, és que en algun moment farem un documental. Com i de quina forma, per ells és la idea, i no parem de fer gravacionetes i estem ahí i fem un banc de dates. Eixe treball, em sembla, Francesc, em sembla important, perquè finalment és arreplegar d'alguna manera tots aquests testimonis que han quedat de manera oral, que moltes persones no ho feien públic, evidentment, ha hagut, després d'una guerra, doncs tot són una sèrie d'inconvenients. El més important és sobreviure d'alguna manera, perquè ja va problemes d'alimentació, etc., sense parlar de les qüestions polítiques en si mateix, també. Però què conta la gent? Com és estar fent aquest treball? A mi m'agradaria conèixer-lo. Principalment la gent conta el que recorda, però nosaltres
el que volíem fer i el que estem fent, comentar Bernardo, és un banc de documentació, perquè el que no es coneix, i hi ha moltíssimes persones que van empresonar, que van afusellar, que es van exiliar, moltíssimes parents d'avui, els fills, els nets, no tenen cap de notícia, no saben res. Tant és que van afusellar com van empresonar, com es van exiliar, tots tenen el seu judici de tribunal militar que ha quedat ahí un expedient. I els tenim, si no tots, prou quantitat. I volem fer un banc per a poder oferir, mira, el teu avi se'n va anar a l'exili per tot això que posa l'expedient este. I bueno, tota la com es va, no sé, la república va estar molt desprestigiada, va estar molt criminalitzada, i volem llevar-li la cara, volem llevar-li la pols, volem llevar-li que això és una cosa normal. En un país lliure, en un país democràtic, parlar de la república tenia que ser de lo més normal, sense cap tabú ni sense cap por, perquè un règim constituït democràticament, pues, pot parlar-se de qualsevol cosa. I, per tant, el debat aquest que farem esta vesprà ens interessa molt que siga obert, molt obert, i que siga molt lliure, que la gent parli, els participants, que seran 5 o 6, que parlen sense por i que facin propostes. Farem propostes, perquè està clar que, a veure, no pot haver un règim polític democràtic si des del cap de govern fins a l'últim regidor d'un poble no siga elegit per les urnes. No pot haver. És que no serà una democràcia completa. Per tant, això volem que quedi ben clar i ho han de comentar sense por. Ho han de comentar sense por i sense que hi hagi ningú que s'enfade. Sí, en un debat, els debats són per a parlar, on la paraula és la protagonista, un diàleg on cadascú es posa la seva visió sobre una realitat i que es faça de manera lliure, és a dir, sense ningú tipus de tabú ni d'altra qüestió. Bueno, això em sembla bàsic. Però jo m'agradaria, abans d'entrar en esta taula que va fer-se, com bé has anunciat, esta vesprada, no m'agradaria deixar de preguntar, Francesc, tindre l'oportunitat de parlar amb persones. Conèixer la història viva sempre és bonic, pense, encara que la història viva representa un moment delicat de la història. Però conèixer-la i parlar amb les persones que han viscut un determinat moment i de com l'han viscut, tant de, això que diem, d'un costat d'un altre, de represaliats o no, vull dir, conèixer-la, no? Com ha sigut aquest moment? Perquè, afortunadament, penso que amb alguna persona sí que heu pogut parlar, no? Hem pogut parlar i n'hi ha entrevistes fetes, n'hi ha àudios i n'hi ha... Però, bueno, així, en Alcoi i Cocentaina, jo no sé en Alcoi si s'ha fet molta cosa, però en Cocentaina, pues, hem arribat prou tard, perquè hi ha persones que ja han desaparegut i que els fills pues, poden donar-nos pues, alguna noció de lo que s'entén dir. De lo que s'entén dir, exacte. Però tot el que n'hi ha, en fi, és molt important. El poquet que tenim és molt important i sobretot la documentació, que anirem incloent-la també. Perquè hi ha que anar contrastant les entrevistes que compten en la documentació perquè vaig a coincidir en tot. Jo penso que és important. Bueno, a mi tot el treball de recuperació i de testimoniar, no? La nostra història, jo penso que és importantíssim arreplegar tot el material perquè no es perga, perquè continua ahí i que després hi ha doncs, les diferents persones, no? Doncs, o professionals en determinats àmbits, si cal, doncs que facin les seues valoracions, el seu estudi, però ahí queda, no? Ahí queda el fet que es puga veure, que es puga visibilitzar, no? D'alguna manera, i palpar, i que quede ahí, i que no es perga, perquè finalment les persones
doncs això, desapareixem i també desapareix la xicoteta intrahistòria, no? Perquè no en la història està la intrahistòria, que és les vivències que hem tingut. I jo penso que des de esta documentació de Cosentaina, si estic equivocat m'ho corregiu, eh? Esta intrahistòria, no? Tan personal, tan íntima, que n'hi ha ja dins, aquestes xicotetes històries que formen part, doncs penso que ens configuren, no? La vida dels nostres pobles i ciutats. Ho he dit bé? No sé. Sí, no hi haurà una història general si no hi ha una història particular de cada persona, de cada poble, de cada família. I jo crec que qualsevol aportació que es faça històrica de moments, de vivències, pues enriqueix la història general. I això és el que volem fer. I volem fer-ho d'una forma normal, sense molestar a ningú, sense que ningú estiga, no sé, enfadat o que no li agrade. Està bé que pot ser que hi hagi persones que no els agrada recordar coses que estem oblidades, que han passat ja, que tal. Molt bé, pues no les escolteu, no les escolteu. Però jo crec que sempre hi ha persones que sí que els agrada o que ho miren després, sigui el vídeo, o sigui el reportatge, o sigui el llibre, o sigui l'article. I, bueno, hi ha de tot. En la societat democràtica, pues, hi ha de tot i de totes les opinions i de tot el que està, a bé. Bernardo, alguns científics, de manera científica, algun estudiós, algun investigador o investigadora s'ha posat en contacte amb vosaltres per tot aquest tema o esteu vosaltres en contacte en aquest aspecte? Bueno, com Formeta i tantes, costa tot això, la creació de nou d'una associació. Aneu poquetes anys, eh? Ai, sa. Però, bueno, hem fet una gran llavor per a mi, eh? I estem fent-la. I tots són persones, sí, historiadores, així tenim a Francesc Llobert, que, aunque no tinga títol d'historiador, és un dels primers historiadors de Cosentaina, en el seu llibre del 2008 que va fer, molt interessant, saps que va recopilar moltíssimes coses de Cosentaina i ara, últimament, pues, tenim així, dins de l'associació, pues, professors d'història i, bueno, professors d'història, no puc dir més coses perquè no, que estan implicant-se i estan bé, no? I estem ajudant a tot. És important, no? Que la... A tot el tema este de veure i de la possibilitat de fer aquest documental i de fer les coses que volem sobre la marxa anem fent. Saps? Clar, a veure, estem parlant d'una entitat que té en este moment, estos tres anyets, i pel mig una pandèmia. Així que, vull dir, és normal, vull dir, l'activitat anirà fent-se a poc i bueno, és totalment comprensible. Així i tot, heu fet, jo recordo moltes activitats que ja s'han fet, esta tercera exposició, sumant-nos a tot el treball que hi ha persones com Francesc Llobert que porten molt temps treballant-lo, fent-lo i continuant recopilant. I bé, una de les activitats més recents que anem a tindre, que sé que ja la enfoca Francesc d'alguna manera, és eixa tertúlia, no? Eixa taula redona d'aquesta vesprada, que se celebrarà esta vesprada, on la paraula, jo penso que la paraula, comentar, parlar, reflexionar, cadascú des de la seva perspectiva, és important, no?, en la nostra societat en la que estem. Per a vosaltres també és important aquest tipus d'actes? Molt important. La república és una paraula tabú, una paraula, conforme a dir francès, que molts la repelen i, mare, parlar d'això és com si estiguem en un altre món. I resulta que el que estem fora del mateix món són quasi nosaltres. Ves? Però bé, és molt important i es vam empenyar en fer una taula redona o una xerrada i al final l'han aconseguit dins de l'entorn oeste de l'exposició. M'imagino que tindrà bona acceptació i esperem que es parli de política. Com hi ha representants de diferents grups polítics que participaran parlant sobre república i altres qüestions. El tema, el títol és passat, present i futur de la república. I d'ahir, doncs, els 5 representants que tenim així, que en aquest cas, doncs, te'l puc dir, per lo menos, quins són, que de memòria... És que els mòbils van molt bé per aquestes coses, digues. Luis Torró, d'Esquerra Unida, Diane Monpó, de Compromís, Jorge Gabriel Navarro, de Podemos, José Manuel Vicent, del PSOE,
Josep Barber, d'Esquerra Republicana, i el moderador està fet per un company de nosaltres, des del Fòrum, de Castalla, de Salvador Linares. La gent, una qüestió que també veig en el Fòrum, ara que m'ha vingut la pregunta, està participant gent de les nostres comarques, no? Perquè no només de Cocentaina focalitzat, sinó gent de Cocentaina, de Muro, d'Alcoi, de Castalla... L'Alcoi ha comptat. I volem fer això, pulsar, el Fòrum vol pulsar a veure els partits polítics actuals, lo d'esta per ser això, què és el que pensen. Què és el que pensen. Està clar que l'acabament de la dictadura, la transició, pues no va estar massa clara. És de veres que possiblement no podia fer-se d'altra forma, és de veres, val. Però el que sí que està clar i tenim que reconèixer que aquesta reforma per a passar a la monarquia pues, va ser sí o sí. O sigui que vam fer una consulta a la reforma, però no hi havia una alternativa. Havies que dir sí o sí perquè no hi havia una altra alternativa. Per tant, això queda pendent. No podem rebobinar la història, està clar. Això està fet i ja està fet. Però avui en dia, que ha passat ja quasi 40 anys o més de 40 anys, des de la reinstauració de la democràcia, d'un estat de dret, d'una Constitució, pues, hi ha que parlar de si el que no es va fer en aquell moment, hi ha que parlar-ho ara. I volem saber què és el que pensen els partits polítics. I perquè els sistemes polítics no són, caduquen en algun moment, són efímers, que en algun moment tenen que posar-se a disposició del poble. Voleu que continuem en la monarquia o voleu que... Què vos pareix? Això és el que té que fer un règim democràtic. I això és el que intentem fer. Aquesta vesprada només serà el començament. Volem arribar a fer-ho ja de més profunditat, de més intensitat, de més que participen més gent, que participen independents, que participen tècnics historiadors o tècnics en ciències polítiques o ciències en la democràcia, que diguin tot això. Doncs de tot això jo penso que bueno, hem fet un tas, no?, per a conèixer-vos, parlar, convidar a la gent en aquesta exposició que vendrà fins a setembre, participar també doncs, de totes les activitats, en concret d'aquestes taules redones o de les xerrades, etc. Participar, conèixer-vos, perquè crec que a través de les xarxes també teniu, es poden posar en contacte, si no m'equivoque, el Facebook? Sí, tenim el Facebook, es pot dir sol, no en tenim més perquè... Perquè per ara anem més de... Ahí està. Però sí que dona rellevància les persones que entren a aquest Facebook i quan són coses... locals o comarcals que interessen, es dona a conèixer que n'hi ha ahí 1.000, 2.000 persones, a voltes fins a 3.000. Quan és informació més global, pues, baixa l'interès. Vol dir que sí que en Cocentaina i en les comarques del qual hi ha el comtat interessa els temes de més a proper que tenim i més interès. Doncs moltíssimes gràcies, Bernardo, Francesc, per les vostres paraules. Continuarem estant atents a les vostres activitats i, bueno, i continuarem parlant de tots els temes. Moltíssimes gràcies, de veres. Gràcies a vosaltres per haver-vos fet aquesta entrevista interessant perquè ens reconeguem més el que estem fent. Gràcies a vosaltres, sempre. Gràcies, Francesc. Moltes gràcies a vosaltres per haver vingut. Continuarem. La informació més pròxima, prop de tu. Tot sobre associacions. Barris, col·lectius i agrupacions. Informar, conèixer i acostar el dia a dia dels col·lectius que treballen per a la seva ciutat. Prop de tu. Intercomarcal Televisió. Per a tu. Per a tots.